68, we rush the gate, we welcome you to the new America. Hola, bon dia. Som de l'Institut Torre Vicenç de Lleida i us venim a presentar un dels projectes, més aviat macroprojecte, que hem dissenyat i després programat amb Arduino. Quin és aquest projecte? Es tracta d'una estació meteorològica que mesura 7 variables diferents mitjançant 5 sensors, com poden veure aquí. Els sensors són un de pressió atmosfèrica, un de nivell d'aigua que simula un pluviòmetre, un de temperatura i humitat, després un de radiació solar que convertim a lux i finalment un d'humitat del sol que ve a ser un higròmetre. Ara els deixo amb els autors pròpiament de l'estació, que són el Pau, el David i la Lli, que els hi explicaran tots i cadascun d'ells. Gràcies. Com ha dit la meva profe, jo us explicaré el baròmetre, que mesura la pressió atmosfèrica, l'altitud, que mesura tant l'altitud relativa i l'altitud absoluta, i també mesura la temperatura. Presentaré dos parts del nostre macroprojecte, que és l'estació meteorològica. Us presentaré el de nivell d'aigua i el d'humitat del sol. Començarem el de nivell d'aigua. Això simula un pluviòmetre i a l'introduir amb un vas de precipitats ens doni diferents valors per saber la quantitat d'aigua. I el d'humitat de sol, això ho introduïm dins de la terra i podem saber la humitat que té aquella terra. Welcome you to the new America. Bobby Kennedy, he never dies, he lives in our hearts. He lives in our hearts. Bobby Kennedy, he never dies, he lives in our hearts. He lives in our hearts. Hola, bon dia, jo sóc la Lli i ara mateix us explicaré el sensor de temperatura i humitat. Com podeu veure, aquest sensor, la seva funció és calcular la temperatura i la humitat de l'ambient. Com podeu veure, tota la nostra estació es pot monitoritzar, ja sigui des del propi programa Arduino de sèrie, amb el monitor sèrie, o mitjançant una pantalla LCD. El de radiació solar, al principi, el vam dissenyar i construir a partir d'una LDR. Ara bé, què ens mesurava? Ens mesurava els valors de la resistència de la LDR com a sortida analògica i també teníem com a sortida digital la encesa d'aquest LED en diferents intensitats. Però el nostre objectiu no era que ens donés els valors de la resistència de la LDR, sinó que el nostre objectiu era que ens donés la lluminositat expressada en lux. Per això ens vam baixar una aplicació que és un luxòmetre, que mentre simultàniament tenia monitoritzats tots els valors de la LDR, també ens anava donant tots els valors del lux. A partir d'aquí, nosaltres vam poder definir amb el programa Excel una funció que ens van correlacionar tots els valors de la resistència de l'LDR amb els luxòmetres. I una vegada definida aquesta funció, vam poder convertir els valors de resistència en una lectura de lux, que era l'objectiu del nostre treball. I fins aquí l'exposició de la nostra estació meteorològica. Moltes gràcies.